Els contes de la col·lecció Ginjoler. Una col·lecció de contes infantils, dolços com els gínjols recent collits. Contes blaus, verds, grocs i vermells, per a nens i nenes sords i oients. Els contes de la col·lecció Ginjoler tenen un DVD amb l'adaptació a la llengua de signes catalana, per escoltar, llegir i signar, i fins i tot cantar. Soc un cuiner que remena les cassoles. Si tu vas al cel en patinet, fes-me un bon lloc que hi pujo jo. Airi, airo, airi, airo. No et perdis les aventures del cargolet despistat, d'en Pau, el pescador de calamars, i els tres reis d'Orient. D'en Cordacoi i la seva màquina de fer boines. De l'Estelerius i el seu patinet estel·lar. D'en Xim i el seu tiramisú. O les precioses poesies de la Lola Casas. Fins a 10 contes diferents per somiar de valent. La col·lecció Ginjoler. Els contes per a tothom.